Nois, la convocatoria. Betina, no te preocupes respecto a lo legal entity. Hay algunos matices, pero para lo que te interesa, está igual. Hay algunos cambios en cuanto a calendario, sobre todo la escala de puntos, que es que hasta ahora quien conocía el año, los dos años que han pasado, ha sido nefasta para los resultados. Todavía no hemos conseguido tener la escala de puntos que nos merecemos como país de gran producción, pero hemos mejorado bastante. Tenemos un poquito más de chance ahora, en la que os voy a presentar ahora. Pues en comencem. Sobre todo es qué define una empresa de producción audiovisual. Esto me ha sucedido con algunos usuarios. Yo siempre os lo recordo. Sisplau, si vosaltres teniu molta experiència en el món audiovisual, però no heu començat la vostra carrera professional posant l'epígraf al registre mercantil conforme sou una productora audiovisual, sempre estareu malament de cara a qualsevol registre. Com molt bé ha dit la Marique, com que el de mèdia és el nivell superior, si no esteu ben inscrits, malament. I sempre faig la mateixa broma, eh? Les monjites de la Caridad, que tenen una monja que agafa la càmera, que és estupenda fent documentals a l'Àfrica, que aconsegueixen que aquests documentals arribin a Roma, que es comercialitzen a la tele italiana, perquè en saben molt de los niños pobres en África, i com los tigres estan extinguiendo. La seva legal entity és un convento sin afán de lucro. Mai aconseguiran posar aquell projecte, s'entén? Per tant, solucioneu això com abans millor, perquè hi ha molt, en un món on hi ha molt transmèdia 360, hi ha moltes empreses que estan desenvolupant en paral·lel accions que no són pròpiament audiovisual, és a dir, són empreses de publicitat, són empreses que fan videojocs, són empreses que creen IPs per després poder fer merchandising, són empreses d'edició literària que tenen una pota d'audiovisual però el seu fons és literari, per tant solucioneu això. La condició sine qua non que no ha canviat és que heu de tenir un any de registre en el moment d'entregar sol·licitud. És a dir, si sou una empresa molt jove, molt jove, molt jove, molt jove, i com veurem el draft, treballem amb un draft, la convocatòria encara no s'ha publicat, el que us estic explicant és el que quasi podreu llegir, si tot va bé, la setmana que ve, a partir de les 6 de la tarda, però no ho sabem, perquè igual continuem retrasant-ho. Està a punt de sortir. Per tant, us tinc una informació sobre el draft. Doncs això no ha canviat. Any de registre. Si creieu que sou molt joves i vosaltres feu l'any registrats al registre mercantil el 1 de novembre, espereu-vos l'1 de novembre perquè el deadline segurament serà el 19 de novembre i així ja feu l'any. No l'entregueu abans perquè si no sereu no elegibles. Llavors, això també és un altre escoll important quan sou empreses molt joves i que teniu idees molt potents però que no heu entrat en el circuit comercial. El circuit comercial s'entén accident, distribució cinematogràfica per obres de ficció o documental de cinema o el canal de televisió típic col·locant productes d'animació o documental. Heu, del vostre currículum, per petit que sigui, autoral que sigui, comercial que sigui, 360, encara que tingueu una editorial online de fer productes per museus o fer productes a mida per altra gent, allà on tingueu títols de crèdit del vostre currículum, heu de presentar que en els dos anys previs heu passat aquest producte, un d'ells, un com a mínim, distribuït per finestra cinematogràfica o de televisió, aportant el contracte de distribució i la prova de que s'ha fet el release, o sigui que s'ha passat, o sigui que s'ha exhibit realment, no ens serveix simplement que estigui signat i que ningú l'hagi vist, o sigui, ha d'haver-hi la prova d'explotació. Aleshores, la novetat. Diu que són dos anys, fins ara eren dos anys, i per tant tu comptaves a partir de la data de sol·licitud, com hem fet amb l'any de registre. Aquí no, aquí ells ja fixen, no és el random, no és l'atzar, sinó que l'atzar de cada cas, sinó que ja diuen tots aquells projectes han de presentar aquest contracte d'explotació, de distribució i prova de release, que hagi succeït, encara que la producció sigui més antiga, entre el 1 de gener del 2013 fins data de sol·licitud. Per tant, són més de dos anys, són dos anys i mig, una cosa així. Us dona bastant de marge. Específicament amb dues casuístiques. La casuística de que no hagueu fet res, lamentablement, en els darrers dos anys en aquest nivell, però tingueu una cosa anterior, però sí que l'hagueu revengut en aquests dos anys, encara que sigui d'un copyright del 2010 o del 2011, s'entén. I l'altra casuística és la inversa, és a dir, que sigui una cosa molt recent d'ara mateix, el típic documental de 30 minuts que amb TV3 podeu fer, també us ho permetria. Next. Ah, bueno, això no ha canviat. Què s'entén amb elegibilitat?
Ah, bueno, que és elegible simplement per què podeu demanar? Podeu demanar sèries d'animació, sèries de televisió, documentals, ficcions, tot exactament menys curtmetratges. En quant a duració, la duració és aquesta que us especifiquen. En ficció, siguin minissèries, o sigui dos capítols o una ficció, en ficció són 90 minuts en total. I quan esteu fent projectes d'animació, la durada total mínima ha de ser de 24 minuts. En el cas de documental són 50. Pum, pum, pum. Tot això ho teniu les bases, eh? Vull dir que això no voldria... Després ho tornem a repassar en el joc aquest interactiu. Aquesta és una novetat que suposo que ja no és novetat perquè portem 2 anys, però que ha facilitat molt la feina tant a l'agència com als usuaris. Ja no quadren el pressupost a la pela, sinó que et donen una contribució, una vegada els agrada el projecte, et donen un import fixe, que és el lump sum, que no requereix d'informe financer, i diu, miri, vostè ens ha agradat molt el projecte, li donem 25.000 per documental, 50.000 per ficció, 60.000 per animació, i no ens digui res més. No ha de quadrar molt la pela, evidentment s'ha de demostrar que és fins al 50% del development, per tant, si tu fas un documental de creació, has de justificar mínimament que t'has gastat 50.000 en el desenvolupament, si ho fas amb animació t'has de demostrar que t'has gastat 120 en development, i si ho fas amb ficció, amb dues categories, els imports inferiors a pressupost de pel·lícula d'un milió i mig, o superiors, 30.000 o 50.000, per tant el doble, 60.000 o 100.000. Però no demanen un informe financer, sí que demanen una coherència interna respecte al pressupost inicial que vas presentar i al pressupost final, és a dir, com vas gastar-te els diners en development de guió, en marketing, en distribució, en viatges, en localitzacions, en teaser, és a dir, no pots dir que gastaràs tots els diners només en escriptura de guió i finalment no vas fer cap escriptura de guió i en canvi tu vas gastar en viatges. Clar, és un lump-sum, no demanen informe financer, però no serà... O sigui, aquella partida del pressupost està plena i aquella està buida. Per tant, t'ho tombaran a ser cert. O sigui, ja sé, com deia molt bé la Marique, aquesta construcció en 3D sobre què vols fer i quins diners l'acompanyen. I ells jutjaran si allò és oportú cost de l'efectivitat. Evidentment, l'aportació financera no pot ser més del 50%. Això no vol dir, i a la pràctica sempre us passarà, que porteu gastat molt més en development. És a dir, no heu de tenir por en absolut, amb una excepció, de dir, hosti, és que no arribo a gastar-me 100.000 euros en una ficció. Segur que t'has gastat 100.000 euros en una ficció desenvolupant, des del moment que ja tens el projecte sobre la taula. Igualment amb un documental. Ara veurem en quin moment es respecta l'elegibilitat. Possiblement l'excepció que us deia és que en els països de l'est una animació, i s'està donant compte ara, igual ho canvien, per això triga una mica de temps en els futurs convocatòries, d'aquí un parell d'anys, en els països de l'est, 60, els costos són inferiors de producció, 60.000 per 2, 120.000 euros només a development, per un país com Lituània o Estònia, possiblement els hi sobren diners. I ho estan començant a veure, perquè clar, juguen amb igual de condicions que un francès, on els costos de personal només són molt més elevats, eh? I ho intenten dir, ui, s'ha d'ajustar això, voldran implicar segurament, i ho dic giro de guió futur, un desglòs amb dues finestres aquí, fer països petits i països grans amb una animació de 60.000, perquè s'han donat compte que eren masses diners. Bum, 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 bum. El calendari, això és el que us interessa. Again, estem treballant sobre draft. Aquest draft ens el van passar més o menys cap al Festival de Cannes, forma part del work plan, van dir que sortia a finals d'agost, mitjans de setembre, jo vaig convocar-vos aquí perquè tenia que fer l'activitat, perquè sabia que el deadline era el 26 de novembre, tal com estava en el draft. Vam protestar perquè el 26 de novembre coincidia amb el deadline de TV Programming i també coincidia que tota la família mèdia, els oficineros, les oficines, estàvem en el Fòrum de Cultura de Brussel·les, que ens obliguen a anar 4 dies i que per tant no pots estar atenent les emergències en els darrers 4 dies abans de fer la intro del dossier. Per tant, van dir, pues ho valentem, posposem una setmana TV Programming, que això és de convocatòria, i avalentem el 19 de novembre el deadline. Per tant, el draft no s'ha publicat, o sigui, la convocatòria s'ha publicat, però jo us puc dir que el deadline serà el 19 de novembre. Again, question mark, però pot canviar. Per tant, teniu 2 mesos per preparar-ho, venir-nos a veure si us interessa, o decidir si us interessa anar el 21 d'abril.
a les 12 del migdia, és el deadline. El període d'avaluació, doncs, és aquest període. Desembre, febrer, per experiència, en aquests dos anys, sabem que sempre es demora un mes més. O sigui, aquests són, el que surt sempre amb dates previstes, heu d'afegir sempre un mes més. Període d'avaluació, desembre, febrer, doncs, desembre, 20 de març. I si diuen abril, agost, doncs és abril, 15 de setembre. Perquè, clar, si això ho vaig dir l'any passat per aquest any i encara no han sortit els resultats. Informació sol·licitants. Març 2016, és a l'abril, us puc assegurar. A l'abril, i us diria quasi, a les portes de Cannes, perquè així els hi diuen mentre estan fent business, mentre estan tancant coses de coproducció. I aquí diuen setembre, el segon termini, setembre 2016, doncs no, perquè ja estem acabant setembre i hem dit que ho informaran la primera setmana d'octubre. Però bueno, és aproximat per saber més o menys com va. Això sí, la signatura de la decisió, aquesta no canvia perquè els interessa treballar en pressupost 2016. Data d'inici de l'acció, important. Vosaltres en comenceu a estar compromesos amb la comissió en el cas de que us diguin que sí, que us obriran en el març, abril de 2016, o bé el setembre, octubre de 2016, a partir de que entregueu la sol·licitud. Pot ser que us diguin que no, vosaltres podeu desestimar continuar amb el projecte o no, però si realment aneu endavant amb el projecte, des del dia següent d'entregar, des del mateix dia de sol·licitud, ja podeu guardar els tíquets d'aquell pla de development que heu presentat. Per tant, per això us deia, ja porteu diners gastats abans de desenvolupament. Des del moment que vosaltres ja heu apostat per una idea, us heu interessat per un guió, per una adaptació, heu convidat a sopar, és un dir, en el guionista, a l'script editor, us heu comprat el llibre, no sé, la que us... ja teniu, heu mirat que hi ha material d'arxiu. Perquè clar, tot això no us entra. Quina és l'excepció? Els drets d'autor. Per tant, des que entregueu sol·licitud, cap endavant guardeu tiquets. Però, quina és la gran bossa de diners? Gran, petita, mitjana, la que s'acordi above the line, és amb tots els drets d'autor que negocieu, les adaptacions, les opcions, tota la gent implicada a nivell creatiu. Llavors aquí és una manera, ja us dono un truc, és una manera d'ajustar pressupost. Com que esteu al començament i aneu malament de pasta, ho important és tenir el guionista de cara i pagar-li un just, però simplement com una opció, és a dir, un mínim, perquè encara no sabeu si desenvolupareu, no sabeu si no podeu pagar el que mereix aquest guió, perquè no teniu aquests diners. Si els teniu, millor, eh? Jo parlo en general. I quan Media us respon, llavors sí, llavors ja podeu pensar, feu, desenvolupeu, aixequeu el projecte, i quan el projecte aixecat financerament, que ja podeu fer backing up al vostre guionista, que ja sabeu que trigareu o que trigareu, però que anireu endavant, llavors sí. Llavors, aquell contracte original que teníeu d'opció o de cessió amb el vostre guionista té que estipular que en cas d'aixecar el projecte, en cas que entri en producció, en cas que jo entregui la versió final, pumba. Que llavors el que permet passar totes aquelles partides abans d'inici de rodatge com a development. I s'admet, per Media, s'entén. Media no pagarà frases addicionals, diàlegs addicionals després d'iniciar rodatge. Però si el contracte d'adaptació diu tant a la primera escritura de guió, tant a la segona escritura, tant a l'entrega final de llonces, abans de començar el rodatge, això ja ho traspasseu. Per tant, segur que gasteu en development molt més que 100.000 o molt més que 50.000, només perquè aquesta part d'above the line ja, perquè és més d'un guionista o tot l'equip de reescriptura, vull dir, ja, o sigui que no us preocupeu, sempre feu curt, o sigui que no és, ja us deia, és simplement un ajut complementari. Ara anem, això sí, la gran novetat. Bettina, ¿querías novedades? Pues ahora sí. Han hecho novedades en cómo han reestructurado los puntos. Antes era, me voy a olvidar del pasado, pero realmente la distribución no era la misma. Guardan la parte artística, ya lo comentaremos con detalle, 50 puntos, pero lo que han... Sí, sí, hasta ahora, en el pasado, y no quiero entrar en el pasado porque es pasado, es 50 y luego viene la distribución entre los otros 50, que era de una manera, que era, me recuerdo, no lo digo, bum, bum, bum. Y ahora es 10, 20, 10 y 10. Eso es diferente en este caso. Entonces ahora vamos a repasar qué entienden, porque en este draft detallan muy claramente para que tengáis más pistas cómo dan los puntos. ¿Cómo es? Alex, ¿nos lo pasarás todo esto? Sí, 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 mamen, por supuesto, sí, sí. No, no, esa es la idea, ¿eh? Os lo pasaré en cuanto salga la convocatoria. Es decir, en una semana. ¿Sabes qué pasa? Es que tengo el riesgo que si la convocatoria realmente cambia en esto, cosa que no creo, porque claro, nos tenía que informar, que claro, hay dos documentos circulando, entonces yo prefiero... Ponen grande que será. ¿Cómo? Ah, vale, estupendo.
Gracias. El mío, claro, estupendo. Pues pondremos un disclaimer de, por favor, no peguen al presentador que se equivocó diciendo que ya está. Bettina, dime. Yo no entiendo un poco, han apuntado el cualidad de proyecto que yo ahora voy, que ahora una voy. Cosa creativa y distribución, cosas tan diferentes para lo valorar en la misma categoría. Muy difícil. Ahora voy, intentaré darte luz hasta donde pueda. Me encanta porque es como tener el mando, el comando del el forward y... Pero ahí voy. En general, sempre ho repeteixo, les convocatòries europees parlen un llenguatge que és el llenguatge de la comissió. Llavors, nosaltres estem molt acostumats a intentar traspassar aquest llenguatge comissió a el llenguatge humà, perquè la gent ho entengui. Per defecte, si s'agafa qualsevol convocatòria d'Interreg, un FEDER, un Horizó 2020, ajudes a l'automoció, ajudes a la joventut, totes parlen del mateix. Rellevància i valor afegit europeu. Parlen de qualitat de continguts i activitats. Parla de difusió dels resultats del projecte. Parla de qualitat de l'equip del projecte i sempre parla d'impacte i sostenibilitat. Aquests són cinc, però n'hi ha, en tenen molt més de paraules d'aquestes de comissió, com pot ser innovació, com pot ser diversitat, com pot ser audiència. Tot això, tu has de veure què entenen ells per aquestes paraules abstractes dintre de la convocatòria, perquè això, aquests criteris són estàndards per una bombilla, per una motocicleta o per una joguina. Has de veure què és el que entenen. Llavors ells fins ara feien la definició de què entenen ells per rellevància i valor afegit europeu, que és la qualitat del projecte i el potencial de distribució europea, 50 punts. Què entenen ells per qualitat dels continguts i activitats? La qualitat de l'estratègia de desenvolupament. Difusió dels resultats del projecte. Qualitat de l'estratègia del màrqueting i distribució. O sigui, per ells difondre resultats del projecte és, es fa un projecte audiovisual, vostè quin plan té de llançar-lo al món i distribuir-lo a nivell europeu, internacional? 20 punts. Qualitat de l'equip del projecte, experiència, potencial i idoneïtat de l'equip creatiu, 10 punts. Impacte i sostenibilitat. Qualitat de l'estratègia de finançament i potencial de viabilitat. O sigui, ells entenen per sostenibilitat el fet que sigui viable i, per tant, que sigui factible de ser finançat. Fins aquí era així. Conscients que molts productors amb diferents velocitats d'Europa no acabaven de posar en comú el que demanava, com deia la Marique, la pregunta. Ara anem als punts abstractes, als punts sobre del 100, els adicionals automàtics. Ells han desglossat aquests apartats, o sigui, fins ara mai havien dit, dintre dels 50 punts, que era part de la qualitat del projecte i potencial de distribució europea, et desglossen aquests 50 punts com es reparteixen, 10, 10, 10 i 20, i fan, inclús fan encara més, què consideren per ficció i animació i què consideren per documental de creació. Per tant, Bettina, si te dicen que li va el projecte potencial de distribució europea, pues el propósito y la calidad del core del projecte, la força de la matèria prima que tens. Bàsicament, la Marique ha començat molt bé, jo ho recordo, perquè ho tinc aquí dintre les idees que després comentarem a les preguntes, era que tenga la capacitat d'atraer el mercat internacional. Doncs això no només és la part de qualitat de projecte, sinó aquesta potencialitat d'atraure els operadors europeus internacionals. I per tant, et fa la divisió. En el cas de la ficció i l'animació, doncs la qualitat, la idea inicial, la força de la idea, el potencial dramàtic del projecte, però en el documental de creació et diuen el propòsit i la qualitat del nucli del projecte, del cor del projecte. En aquest cas, són molt amplis, perquè tu pots veure que poden apoyar un Falciani com poden apoyar un Ricardo Iscar. En qualsevol cas, després complementen amb els punts del projecte artístic, amb altres punts, i no fan diferenciació. Els 10 punts que complementen aquests 50, la qualitat, això és igual per tothom, pels tres gèneres, la qualitat de l'escriptura, les opcions narratives, el desenvolupament del caràcter i el món de la història. Això és pràcticament artístic, artístic, artístic. En ficció i documental, els següents 10 punts és el potencial creatiu del projecte, i amb animació, clar, com és d'innovador l'enfocament visual, aquí tinc el Miquel, ho dic perquè m'estic parlant, estic recordant el teu projecte, és a dir, quant d'innovador és dintre del món de l'animació.
Ara és que m'he recordat, disculpeu, però és que el Miquel té un projecte molt, molt xulo, no sé si l'has presentat o no, es pot dir o no es pot dir? Es pot dir, perfecte. Ah, perfecte. No, és que em constava, per això ho deia, si no és que em tenia gossada de llengua. Però és qualitat de l'enfocament visual i treball d'art, així com el potencial creatiu del projecte. Què aporta de nou? No oblidem que sota Europa Creativa, una cosa que en l'antic programa no es tocava mai i ara està constant en la cultura com a mèdia és innovació, innovació, innovació. I per tant, no us ha de fer por ser agosarats, però tampoc massa agosarats, perquè ha de tenir les regles de mercat. Darrers 20 punts, que és on pesa més. Potencial de la distribució europea internacional, valor transnacional del concepte del projecte, el tema. Aquí sempre és una cosa comuna, quan us veig a l'oficina i veig de seguida que és un tema molt local, si no li veig que el tema local el podeu aixecar a un nivell nacional o a un nivell internacional, us ho dic de seguida, heu de trobar la manera de fer-ho. Jo sempre us faig el mateix exemple, la senyora Maria de Mollerussa, que s'està morint i és l'última del poble, que sap fer les espardenyes segons li va ensenyar la seva besàvia. Clar, si no li doneu un tomb, per fer una línia argumental de la tradició, la transmissió de la memòria amb les senyores grans que fan coses de manera manual a Europa i com es transmet aquest coneixement de fer espardenyes a Europa de l'Est, de com es transmet la manera de transmetre, us quedeu amb un documental local i per tant ho veuran de seguida. I el potencial per travessar fronteres, com deia la Marique, és a dir, atraure operadors internacionals, perquè també el que volen és la mobilitat del producte, potencial del producte acabat, però la mobilitat dels treballadors, és a dir, tenir l'equip i el càsting correcte, després puntuen a una banda, el currículum de cada un d'ells, i les estratègies i metodologia de col·laboració presentats especialment amb socis de coproducció no nacionals. Ara ho veurem, és a dir, quina és la manera que tu els involucres quan és allò, com deia la Marique, per atraure'ls, 20 punts. Si feu preguntes, vull dir que... Sí? Bien, Bettina. Está bien, porque sí, me haces de zanahoria. Y... El europeo internacional al respecto, las cartas europeas equivalen con las cartas internacionales, es decir, que debería encontrar también socios de Brasil o Estados Unidos, o cómo queda programada europea. Buena pregunta, yo creo que son círculos concéntricos. Yo creo que es importante que tengas una buena historia, que sea capaz de traer socios europeos, porque en el fondo media es Europa, pero en el fondo no cerrando Europa, sino cuando esté acabado, que sea sexy para que el producto europeo, para que la IP europea también viaje. O sea, a media le encanta tener algo en el Festival de Toronto, o que media que llega un documental al Oscar. Vale. Pero media prefiere aún que el equipo creativo es europeo, ¿correcto? Sí. Pero pues te permiten perfectamente tener hasta un... No está escrito, ¿eh? Y estas son las preguntas que no están escritas. Pero tú puedes inclinar un proyecto por necesidades de génesis del proyecto hasta un 30, un 33% en ámbito no europeo. Puede tener un cámara cubano. Totalmente, totalmente. Yo recuerdo un documental, lo puedo decir porque Joan Ubeda ha estado aquí, en una sesión de TV Programming, un documental que era sobre la figura de Gilberto Gil cuando llegó a ministro en Brasil. Es decir, el proyecto sigue siendo una visión europea, una mirada europea, un productor europeo en coproducción, se ven muchos territorios, pero claro, es un documental sobre una figura brasileña y por tanto tarde o temprano tienes que tener un operador en Brasil, un operador que tiene un canal de televisión y lo articulas según, entonces no hay corta, o sea, la pregunta tipo de si mi tema no es europeo me lo van a admitir, esa es frequently asked question, el tema es libre, tú puedes hacer, y hemos tenido casos en el histórico catalán que no pasan en ámbito europeo, ¿no? Lo que pasa es que la gente involucrada y la mirada debe ser europea. Por eso digo que además está, los técnicos involucrados hasta un 30% puedes tener... Sí, porque además si entras en coproducción con ellos, con un operador no europeo, tarde o temprano te va a suceder. Para temas desde tax shelter a ayudas locales. Hola. Ah, sí, go. Hola. Em dius qui ets perquè no et recordo. Soc el Pep Macias. Vale. Sí, tinc una pregunta en relació a una cosa que has dit al començament, i és el tema de que cal tenir
un any d'inscripció al registre. I et volia preguntar, de quin registre estem parlant? Estem parlant del registre... Mercantil, espanyol. Vale. Libro tal, tomo tal, pàgin tal, hoja tal. Val, perquè vaig estar aquí amb una, també amb una conferència que vau fer, que vau parlar del número PIC. Sí. I també vau parlar d'un any. Sí. Bona pregunta, és excel·lent perquè pot donar confusió. Després, quan acabi de l'explicar la convocatòria, aniré la part més avorridota, però que és imprescindible, que és com està registrat dintre les entitats culturals, per tant audiovisuals, o qualsevol entitat, en el mapa europeu. Que això sí, és el portal ECAS, PIC Number, i com ets tu com a representant legal, et converteix amb el LEAR, Legal Representative. Però per aquest cas concret... Però això és el mecanisme per generar la sol·licitud. El que jo he dit és que independentment que hagis de fer això, tu, el document que et demanaran és que demostris que estàs registrat en el país d'origen, en aquest cas Espanya, registre mercantil, i has de portar aquest document i penjar-lo. Penjar-lo en aquí, en el lloc on et donarà el PIC Number i l'ECAS i el LEAR. Us he confós o no? No? Vale, és que sabia que això passaria. Us he confós. Ho he acabat d'entendre. Perfecte. La meva pregunta era si també cal que tinguis, que faci un any com a mínim que tens el PIC. No. Així em queda clar. Jo deixaria aquí més stand-by perquè no vull confondre els companys, però que després tinc que explicar per força o el ECAS, PIC, LEAR, però perquè us quedi clar és que vosaltres, que esteu interessats que us donin development, heu de saber que la vostra empresa porta un any registrada abans d'entregar el dossier, ja veurem com, en això, l'ECAS, LEAR, PIC, amb el registre mercantil, tomo tal, libro tal, com a empresa de producció audiovisual. En els epígrafes de no sé què, i de producció audiovisual. I de distribució audiovisual. S'entén, eh? Sí? Intro? Vale. Sí, sí, sí. Llavors, els següents 10 punts, fora dels 50, que és qualitat de l'estratègia de desenvolupament. Aquí jutgen realment si tu saps, tens un full de ruta, millor o pitjor, per desenvolupar aquell projecte en concret. Si dona suficients detalls, si s'adequa bastant al calendari respecte a allò que vols fer i si s'adequa al pressupost a les necessitats que planteges. És a dir, si jo vull fer un documental de sexualitat de mosquitos en invierno en l'Himalaya i dic que vaig a l'hivern i dic que em costarà 2 duros i el faré amb una motxilla i... és àmbit europeu, està gastant els diners, no ho hauries de fer a l'estiu, no hauries de tenir una productora local al Nepal de service, no... el màxim, com deia la Marique, el màxim de detalls, que sigui coherent. Aquell pufle, jo te copio la frase, però no vaig dir d'on hi ha. El pufle en 3D on tot té coherència. Que igual no és la perfecta coherència, però és la teva coherència i és la coherència que convenç a la gent que llegeix i que fa que tot quadri. Després pot sortir per un costat o per un altre. El tercer terme de valoració és la qualitat de l'estratègia de màrqueting i distribució europea internacional. Aquí us hi jugueu 10 punts, és per tothom més igual, i et jutgen la pertinència a l'estratègia de distribució en relació al públic objectiu, tard o d'hora heu de parlar aquí d'aneu dirigits, els mètodes de distribució previstos, d'acord, aquest target que us heu fixat, els socis en el lloc previst i el coneixement dels mercats, i la visió europea internacional. És important que no simplement digueu vull fer aquest producte, sinó que conegueu molt bé quina és la vostra audiència, i de quina manera arribarà la vostra audiència a través d'aquells canals de distribució que heu fixat en aquest pla previst de distribució. Evidentment, com que parleu de target i parleu d'operadors implicats, heu d'explicar per què escolliu aquests territoris. Com que dèiem, lògicament, si fas un documental de Gilberto Gil, has d'entendre que Brasil serà el primer receptor i Portugal, i llavors per aquí pots construir... Si et sembla, si parles de noves maneres de fer política o de com involucrar, el que tu vulguis, el que sigui el nucli del projecte, et farà parlar dels territoris dels operadors que, amb els quals estàs mantenint contacte o que ja tens lligats amb converses. Entenc que és qualitat... Molt bé, aquí no he sigut jo. No he sigut jo. Estupendo. El que dèiem, aquí es donen 10 punts, estratègia de màrqueting en termes d'estratègia de distribució, segments a qui s'adreça, els punts de venda exclusius, els canals de comercialització, els beneficis per al mercat seleccionat, les activitats de promoció previstes, l'adequació de la comunicació i el pla de les eines de màrqueting. Possiblement aquí són els 10 punts que costa més de veure, perquè com que esteu encara en fase de development,
i amb documental especialment, perquè a vegades l'animació costa més, trigues més temps, i la ficció. Amb documental, com que moltes coses poden canviar en funció allò que dèiem de la matèria orgànica i com avança, costa molt imaginar com serà el vostre pla de màrqueting, costa imaginar com fareu el pòster, costa molt imaginar com serà el brochure, què voleu dir amb aquell material promocional. Us heu de trencar el cap sobre quins seran els canals de comercialització. Fareu festivals, si és per cinema, fareu duplicitat de festivals pactant amb els canals de televisió que us deixin franja per anar a festivals, fareu directament xarxes socials, fareu un màrqueting viral de coming soon perquè tracteu un tema en cas de documental que és molt, molt, molt social. En canvi, si treballeu amb temes d'infantils, infantils educatius, treballeu tot el tema de les escoles molt abans. Depenent que tingueu, és la part més difícil perquè has d'imaginar molt, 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 molt més lluny que posar que has tingut una entrevista amb tal tele o amb tal operador. Yo tengo una pregunta. Sí. ¿Puntos de venta exclusiva en documentales? Yo no sé de qué hablan. Sí. ¿Y beneficios para...? Yo tampoco, porque por eso me cuesta contestar estas preguntas para después. Aquí te respondo. En el caso de los beneficios, sería ideal hacer... no es obligatorio, es un ideal hacer una prospección de qué podría obtener este documental una vez realizado en ventas en territorios solo con derechos de antena. Entonces debes exponer tu conocimiento de las diferentes áreas y los diferentes canales y slots que están pagando por derechos de antena de ese tipo de documental. Entonces le estás diciendo, yo tengo conocimiento de que si el proyecto se lleva a cabo, luego veremos quién lo coproduce, pero tienes que levantarlo primero. ¿Qué es lo que vas a sacar en cuanto a beneficios? Debes hacer esa parrilla de que te hacen los agentes de venta, ¿eh? De hecho, ahora estamos hablando de documental, pero yo siempre os aconsejo que si tenéis un largo de estos de envergadura, de ámbito europeo, a coproducir, los que van a Eurimage, con dos o tres países, lo primero que hay que hacer es ir a llamar a la puerta de un agente de ventas que os diga si la historia de amor de la India con el colonizador en Rancortés mola, y haceros una prospección de cuántos territorios, con cuántas copias, cuánto podía salir, porque eso es intangible, ese conocimiento de la gente de ventas, uno, os permite que la gente de ventas le sea atractivo y os diga que sí o que no, y después esa información la podéis volcar en un win-win situation, que él también está ganando, si pedís ayuda de media. Pues en documental es lo mismo. En cualquier género, ¿eh? Cada uno tiene sus reglas de juego. Y puntos en exclusivos, claro. Pues en exclusivo es el primer círculo concéntrico. Aquellos que tienen, encima son coproductores. Es decir, que no solo son derechos de antena, sino que encima son coproductores y por tanto, al ser coproductores, se llevan parte en un clausulado de un contrato lo que tú acuerdas con ellos, ¿eh? Tú te quedas España, México y tal, porque claro, son latinoamericanos. Pero claro, si estás trabajando con un escandinavo, lo primero que te, porque además funciona así en Escandinavia, automáticamente ellos se quedan los cuatro territorios, tres o cuatro, Dinamarca, Finlandia, Noruega y Suecia, porque además tienen incentivos que automáticamente se los reparten entre los cuatro, no matter what sea el país de origen. Esa es la parte de exclusividad, es la parte de los que precisamente son shareholders. Desde bueno, lo que tengas en el momento de desarrollar. El quart i cinquè, potencial i educació de l'equip creatiu i qualitat de l'estratègia de finançament i viabilitat del projecte. Bueno, ahí es donde suman todos los documentos que puedes tener, grado de compromís, carta d'intencions, nota d'acord o contracte, percentatge de finançament no nacional, aquí se valora que tengas otros países que no sea España, por lo de la diversidad. Aquí indirectamente, es la gran novedad, ahora veremos la escala de puntos automática, es donde se ve si tienes un coproductor internacional o no. Nadie te obliga, pero si lo tienes, aquí es donde te premian esos 5 puntos del pasado, por el cual Marique se quedó a un punto. Ella lo tenía, pero o ese productor que no hemos nombrado pues se quedó a las puertas porque no lo tenía. Aquí indirectamente, tenerlo o no tenerlos no te van a premiar más o menos. Si tienes más de uno, pues mejor. Y en el punto 4 es lo mismo. Aquí es donde el currículum de la gente pesa y es donde, como comentaba la compañera, pues meter lo que han hecho es importante. Siempre no es tanto por el nombre, si es conocido o no conocido, sino porque su trayectoria
tiene un ámbito internacional europeo. O sea, no todo el mundo conoce todo el mundo en Europa, evidentemente que no. Lo que habla es tu track record. Los técnicos implicados en lo imposible, como nombre y apellidos, son conocidos para nosotros. En Europa no, pero en cambio han hecho lo imposible. Y por tanto, toda la familia SCAC, etcétera, pues ese currículum es el que pesa. Un poco como ejemplo, ¿eh? Sí, y para perfilar, ¿eh? Igual que hemos hablado de cuál es vuestra calidad en el desarrollo de proyecto, ojo, tú desarrollas, pero les dices, si realmente en el desarrollo levanto esta financiación, la estrategia para financiarlo será esta. Son dos partes del mismo examen. Tú estás diciendo cómo desarrollas con el dinero que te da media y un poquito más que tú aportas, hasta el 50%, pero les dices, si realmente voy adelante, la financiación será esta. Y les haces, sería ideal hacer desde un plan A a un plan B, un plan de máximos y un plan de mínimos, bien detallado, con esas expectativas que hemos comentado, ¿eh? Así els punts. Gràcies. Canvio hasta ahora. L'hem passat molt malament amb escala de punts perquè ens donaven 100 punts, que ha canviat la distribució, i els punts automàtics fins ara eren. Això no ha canviat. És l'última línia, si veieu. Un projecte adreçat a públic jove, que es considera públic infantil i juvenil fins a 16 anys, 10 punts, això no ha canviat. Per tant, per entendre'ns, entre una pel·lícula Julio Medem adulta i una animació lituana, l'animació lituana automàticament té 10 punts més. Es veu clar. Això no ha canviat respecte al passat, respecte a l'any passat. Una empresa candidata establerta en un país amb baixa capacitat de producció. Això no ha canviat en absolut. 10 punts més pel sol fet de no ser Espanya, de no ser Alemanya, de no ser Itàlia, França o Anglaterra. I una empresa candidata establerta en un país amb una capacitat de producció mitjana. Espanya queda exclosa. Aquí s'ha volgut fer una diferenciació entre els 10 i els 5. És a dir, fins ara nosaltres, per això dic que hem millorat una mica, competíem amb que amb igualtat de condicions qualsevol coproducció lituana d'animació en Polònia s'emportava 25 punts més, perquè tenia els 10 d'infantil, tenia els 10 de ser país de petita producció i a sobre els 5 extras que regalaven per tenir un contracte, un deal memo de coproducció. Ara, aquests 5 punts de coproducció no els donen, els dissimulen en els punts d'estratègia de finançament, o sigui, i de potencial de distribució transnacional, però en canvi fan la doble diferenciació perquè no surten en igualtat de condicions Dinamarca o Holanda versus els nous territoris. Per tant, hi ha com doble velocitat. Continuem siguent perjudicats, però qui ens fa la competència ja no és com abans els danesos, o sigui, els escandinaus, que tenien igual de condicions, igual que un petit, que són els nou membres, més el Grècia i Portugal, perquè Xipre i Malta són de nous membres. I per tant, aquesta és la radiografia. Si teniu un infantil, no us preocupeu, perquè directament tindreu 10 punts. La Mercedes Marro d'animació els va tenir, vull dir que si sou d'empresa d'animació no heu de patir. Si no sou d'animació, igual, si feu un producte que sigui una pel·lícula de ficció, un zipi-zape, tindríeu els 10 punts. El que sí que us heu de preocupar és que com que no sou espanyols, hosti, com lluitar contra aquests diferencials que vinguin dels països nou membres o dels de mitjana producció? Doncs espavileu-vos a tenir aquests 5 punts que us premiaran en la part de coproducció, a la part d'estratègies, perquè si no us podeu passar, potser això, que us trobeu a un punt de diferència. Hem millorat una mica, no és tan dràstic, abans el diferencial era de 25 i ara ens quedem amb un diferencial de 15. Com anem de temps? Sí. Els canvis previstos, per resumir, és una única sol·licitud, ja sigui per slate funding, que avui no ho toquem, o per un dels dos terminis de single project.
sobretot recalquen molt que en el moment de sol·licitar l'ajut tingueu reconegut l'objectiu i activitat principal de l'empresa, que tornarem a la pregunta del company respecte a que sou productors audiovisuals, tal com s'indiquen els documents oficials de registre nacionals, registre mercantil. Ara, el canvi nou és què es considera com a data per verificar que la distribució, com a experiència elegible, s'ha dut a terme. Doncs des de l'1 de gener del 2013 fins a la data de presentació de la sol·licitud. És a dir, si ara no teniu del vostre currículum cap producte, el teniu fet, però no l'heu aconseguit col·locar a vendre en la prova de distribució, en cine o en televisió, hosti, si en els propers 2 mesos ho aconseguiu, teniu fins a tal sol·licitud, espereu-vos. És a dir, sí, i bueno, que teniu 2 mesos més, i llavors ja sereu elegibles. Eh? I també es pot donar aquest cas. Sí, la Mama Imbué preguntava, lo digo por Maxi, la Mama Imbué, sí, és que sí, que Maxi grava. No, era para... Preguntaba con qué documento querías que te acreditáramos. Sí. El estreno de una película durante el último año. Sí. Con el certificado de explotación. Primero, el contrato de distribución con de cine o de televisión. Y si es televisión es fácil, porque tienes que dar la prueba de cuándo se ha pasado el producto. En el pasado admitían algo muy interesante, que era cuando pasaban estas cosas, que es que el productor se enteraba, porque se enteraba, le pasaban el documental a las 12 de la noche de un martes. Y entonces era una cosa muy interesante apoyar con el clip de prensa, si salía alguna noticia en prensa, y el pantallazo de las parrillas de que se había emitido. Pero usualmente siempre aconsejo pedir un certificado al canal emisor. Es interesante. Para taquilla no hay problema, ¿eh? Porque eso está... O sea, si se pasa por cine, eso está controlado. En televisión es más... quizás es de pedirlo. Especialmente si... Sí, claro. Esa, por supuesto. En cine siempre es fácil. En televisión es más complicado. Cuando son documentales muy locales, es decir, que tú lo has distribuido en BTV, por ejemplo. O sea, vas con una experiencia elegible flojita. Necesitas eso, sin duda. Claro, porque evidentemente es un contrato, es una compra-venta y una explotación y una emisión. ¿Más? En el cas de ficció o cinema, això que dèiem, una pel·lícula que sigui autodistribuïda no té contracte amb el distribuïdor, per tant, quin document s'hauria de presentar? Bona pregunta. Jo crec que el que hauries de fer, primer, consultar-m'ho a mi, perquè pugui fer la consulta, anar amb temps, a la gent de l'agència, per no tenir sustos, i la solució primera que em ve al cap és que tu aportis el document que ets, com a legal entity, també distribuïdor. És això ha passat, eh? És a dir, el primer que em ve al cap, jo puc dir, perquè és company, és un històric, a més, el Paco Poc, a part de ser el Paco Poc, ara distribueix, i o sigui, té el risc de distribuir la pel·lícula de Bellatar, i s'arrisca molt, vam estar, doncs, això, el 2011, a Carlo Di Bari, agafa la pel·lícula, s'arrisca i ho fa amb els companys d'aquí, amb els canals de distribució, però és una autodistribució, veritablement, quan ho fa la pantalla gran, eh? Després hi ha els canals de DVD i tal, i això ja té els filmins i el que vulguis. El primer que li possibilitaria amb ell dir, és que clar, ell té experiència elegible, és dir, també soc distribuïdor, és a dir, jo amb el meu barret de productor, com que m'he autodistribuït, els hi porto, però llavors, què és important? Per això demanden la prova fefaent de que s'ha fet el release, que s'ha fet, s'ha exhibit. Jo crec, primer faria la pregunta, i després jo crec seria és més, jo plantejaria la pregunta en aquests termes. Sí?